Hola, bon dia. El divendres els preguntàvem quants graus creien que tenia el vi a l'antiga Roma. Era una pregunta capciosa perquè per resoldre-la calia, més que no ser un expert en enologia, fixar-se que la paraula vi conté dos números romans, és a dir, és un cronograma. La resposta així seria 6, perquè la V baixa té un valor de 5 i la I un valor de 1. Els cronogrames són frases que contenen paraules amb números romans inscrites com a lletres. Per exemple, la ciutat de Vic. Vic, cronogramàticament, tindria un valor de 106, perquè l'ordre aquí sí que no afecta. Es van posar de moda els cronogrames durant el segle XVII, especialment entre els impressors, i especialment entre els impressors flamencs. Allà, al darrer full d'un llibre on diu aquest llibre està acabat d'imprimir a la vila de tal, a l'any tal, ells preferien posar-hi un verset en el qual, mitjançant els cronogrames, hi havia aquest enigma que sumant els números romans, els valors de les lletres dels números romans, sortia la data d'impressió. Fins a tal punt va arribar a ser això de moda que es va produir una autèntica bogeria. Concretament els volem comentar dos casos. El ministre luterà Michael Stifelius i el capellà austríac Mauritius Nagengast, com veuen, noms difícils de pronunciar. Stifelius va arribar a profetitzar la fi del món a les 10 del matí del dia 3 d'octubre de 1533, basant-se en els números romans, en els cronogrames, que havia trobat en un fragment de l'Apocalipsi. No cal dir que es va equivocar, perquè encara hi som. Pel que fa a Nagengast, aquest s'hi va encatarinar tant, devia ser un home molt devot, que va publicar a Salzburg, a Àustria, un llibre de goig a la Mare de Déu que contenia 2.727 cronogrames. Cada vers, sumant els números romans que contenia, donava la data de publicació de la seva obra magna, és a dir, 1663. Aquest humil capellà, potser en un atac sobtat de lucidesa, després d'un esforç tan brutal, va decidir signar amb un pseudònim i va triar com a pseudònim Alter Idiota. Demà parlarem de coses llatines, també. Vostès saben què és un llatinorum? Ara que els professors de llatí sembla que tenen problemes per al seu encaix en l'ensenyament, potser hauríem de buscar llatinòrums en altres llocs. Vostès creuen que a les grans superfícies comercials hi ha llatinòrums?